La demarcació de Tarragona va tancar el 2022 amb la taxa d'atur més baixa dels darrers 15 anys. No es reduïa dels 40.000 aturats des del segon trimestre del 2008. Així ho recull l'enquesta de població activa del quart trimestre. Les llistes per trobar feina van reduir-se en 3.900 persones els darrers 3 mesos i, contràriament a la tendència catalana i del conjunt de l'Estat, l'ocupació va augmentar amb 2.800 llocs de feina nous. Tot plegat deixa una taxa d'atur a Tarragona per sota del 10%, quan a l'Estat és pròxima al 13%. Se supera l'escenari de pandèmia i les xifres s'aproximen a les anteriors de la crisi financera i immobiliària. L'altra nota positiva és la reducció de la temporalitat. La reforma laboral ens ha portat una estabilització dels llocs de treball i hem vist que hi ha un 30% més de la contractació que es fixa, per tant, són gent que surt d'estar amb una incertesa i genera una estabilitat, i això és positiu. L'àmbit dels serveis és el que dona més feina, aclapara el 70% dels treballadors. Al conjunt de Catalunya, tot i la campanya de Nadal, el 2022 es va tancar amb un increment de l'atur, amb 22.000 persones més respecte al tercer trimestre. Setmana de protestes als sectors de la salut i l'ensenyament per la millora de les condicions salarials. La paga dels professionals facultatius va tenir un seguiment del 70%, segons el Sindicat de Metges de Catalunya, mentre que el Departament de Salut ho va rebaixar per sota del 30%. Les mobilitzacions es van concentrar a Barcelona amb la demanda de deixar enrere les retallades de fa 12 anys, incrementar els sous i instaurar la jornada de 35 hores setmanals. Els metges denuncien una sobrecàrrega de treball i condicions laborals poc competitives. A les protestes dels facultatius s'hi van afegir, en paral·lel, les del personal d'infermeria de l'Hospital Joan 23. Infermeres i auxiliars no van anar a la vaga, però van programar diverses aturades i manifestacions a Tarragona per exigir millores i més recursos. El govern català també ha rebut pressions per part del col·lectiu de docents en una nova convocatòria de vaga de 2 dies. La van secundar prop d'un 15% de professionals, segons els sindicats, mentre que el govern ho va deixar en tan sols el 6%. Les principals reivindicacions dels docents impliquen revertir les retallades de fa més d'una dècada destinant el 6% del PIB, tal com marca la Llei d'Educació de Catalunya. Els pensionistes van rebre dimecres el primer cobrament de l'any ja amb un increment del 8,5%. És el resultat de la revalorització de les pensions lligades a l'IPC aprovada pel govern central. De mitjana estem parlant d'uns 100 euros al mes, si tenim en compte que l'import mitjà de les pensions a la demarcació és de 1.319 euros mensuals. En total, 113.000 pensionistes es veuen beneficiats per aquest augment. També pugen la resta de pensions, tant per incapacitat com per viudetat i orfandat. Les negociacions entre empreses i treballadors de l'estiba del Port de Tarragona van per bon camí. Totes les parts reconeixen avenços significatius de cara a apropar-los a un acord per regularitzar els llocs de treball. Per un costat, hi haurà un reforç de personal i, d'altra banda, les companyies plantegen no dissoldre de manera immediata el centre de treball Estarraco i mantenir les actuals condicions laborals. No s'avançaria de moment en un dels aspectes del procés de regularització que preveia passar pàgina al centre de treball perquè fossin les empreses les que contractessin directament els treballadors. Segons totes les parts, l'any ha començat sense el conflicte de mesos enrere, amb el personal disponible i amb les negociacions obertes per arribar a l'entesa. Recordem que els conflictes entre les dues parts van provocar endarreriments en les descàrregues a finals d'any i que, en part, la saturació actual del port es deu als retards acumulats, a més de l'increment de les arribades de vaixells. El Port de Tarragona ha iniciat aquesta setmana els treballs per instal·lar 490 panells solars a la coberta del refugi 1. La inversió superarà els 235.000 euros. S'estima que produirà el 17% de l'energia elèctrica que consumeix el moll de costa i se sumarà a les plaques solars situades a la teulada del Museu del Port. Justament, la nova instal·lació serà la 5ª planta de producció d'electricitat per autoconsum. Es preveu que pugui entrar en funcionament d'aquí a uns 3 mesos. Llavors, el port preveu un estalvi econòmic anual d'uns 56.000 euros, a més de reduir les emissions de CO2.